Bon dia, benvinguts a la nostra gent. Avui és dijous, dia 1 d'abril, avui és dijous sant i estem en un programa especial i algo més curt de lo habitual. Estos dies, com vostès saben, hem estat parlant de les passions que tenim aquí a les nostres comarques i hem entrevistat a la passió d'Alcalà de Xivert, hem entrevistat a la passió de Torreblanca, que enguany tampoc podran representar-se, i avui parlarem en este programa especial, diem-li, el dedicarem a la passió d'Ulldecona, que sí que es representarà i, com tots vostès saben, és una de les passions històriques i és un referent a les nostres comarques. Una passió d'Ulldecona que sí que es representarà, com els deia, però amb moltes limitacions i molts de condicionants. Per tant, aquí hi ha molt que explicar i per explicar-vos el que es podrà fer i el que no es podrà fer i en quines condicions, tenim aquí al plató del canal 56 a Juanjo Sanz, president del patronat de la passió d'Ulldecona. Hola Juanjo, bon dia i gràcies per atendre el canal 56 a la nostra gent. Bon dia i gràcies a vosaltres. Com parlàvem, que enguany serà un any diferent, però de tots modos recordem que l'any passat ja estava tot preparat, tot a punt per estrenar la temporada, amb les despeses fetes, les inversions fetes, i a punt d'obrir el teló, pam, mos tanquen, mos confinen, amb la consegüent pèrdua de la temporada. Com es va poder superar aquesta situació, tenint en compte la pèrdua econòmica que va representar el confinament i a nivell anímic també la gent que ja estava a punt. Estàvem a punt, la propaganda feta, mig repartida inclús, i mos va vindre el confinament i vam haver de suspendre-ho tot. La veritat és que vam patir una miqueta, abans no, perquè les despeses estaven fetes, la gent ja, molts de pagos s'havien de fer, i les ajudes no acabaven d'arribar, per tant vam patir una mica, abans no vam poder fer, o sigui, repartir davant de totes les despeses que teníem, fer una mica de valoració i prioritzar per a fer front a tot això. Bé, llavors les ajudes les vam tindre a nivell del Departament de Cultura de la Generalitat a través de la Federació de Passions, també de la Diputació vam rebre també l'ajuda i també una ajuda de l'Ajuntament que vam tindre que adelantar per a fer front als primers pagos. Així vam poder superar, diguéssim, el dèficit del 2020. La inversió i gasto fet. Exacte, tot això. Recordem que ja s'havia fet direcció, s'havia fet la inversió en totes les millores de decorats, que va ser per a un desastre. Faltaven els dos ensaios últims generals. I a nivell anímic suposo que la gent també es va dir, perquè després de tot l'esforç, tots els ensaios, tot preparat, que et diguin ara cap a casa, a nivell anímic també... Sí, van quedar molt decebuts i clar, llavors el desengany te sents impotent perquè no pots reaccionar, no pots fer ni més ni menys, això està així... I que no depèn de tu. Exacte, i no depèn de nosaltres. Total, que ens vam animar d'uns als altres i vam dir, doncs bueno, a veure l'any que ve, a veure si l'any que ve podem fer alguna cosa, i ha vingut l'any que ve, vam tenir els pastorets que van fer una mini representació per allò de, perquè no decaigués la cosa, no? Vam fer-ho al poliesportiu d'Ulldecona. Llavors, les ganes hi havien, com ho tirarem endavant? Doncs bueno, ens ho vam plantejar i així ho vam fer-ho. I el patir, perquè cada dia canvien les normes? Molt, molt. Bueno, enguany, com diuen, Juanjo, sí que es podrà representar la passió, però moltes restriccions, limitacions, normes, i això és obligat a fer una passió diferent, una passió adaptada. Quina passió es podrà veure enguany a Ulldecona? Bé, com tu has dit, és restrictiva i adaptada. En aquest cas, ens ho farà Joan Martínez, que va ser uns anys ja director de la passió d'Ulldecona, i ell ens ha adaptat l'obra de la que teníem ja normalment i me l'ha feta reduïda un 50%, o sigui, la passió durava 3 hores, ara una hora i mitja o alguna cosa més, hem de fer la passió. Tot això ha comportat fer el text tot renovat, l'hem renovat 2 vegades perquè havíem de fer adaptació d'algun personatge, l'escenografia, bé, tot això ha suposat un daltabaix. Per a mi és més difícil ensenyar el que m'ha ensenyat enguany en tota la preparació i tots els problemes del Covid i tot això, que no ensenyar la passió normal. Però bé, així estem, ara ensenyem ja baix a l'escenari, ensenyem en totes les mesures i esperem que sí que ens ho deixem tirar. Perquè de fet també a nivell de direcció ha hagut de ser també un problema gros perquè també t'has limitat en quant a actors. Exacte. Tampoc pots dir, ala,
No. Ha sigut un invent, s'ha tingut que reinventar quasi tot. Estàs ara amb ensenyat quasi telemàticament, en Juanito Martínez, i nosaltres, sí que ell ens va delegar quatre ajudants de direcció que hem anat repassant papers i posant-lo, tots els textos repassats, quadre per quadre, i ara, aquesta setmana passada, que vam començar a ensenyar l'escenari, si hi havia algun problema tècnic o algun assaig de que algun personatge ho veiem clar, ho gravàvem i ja veiem, i ell telemàticament els dies... Però perquè, de fet, estàs ara, no es podia sortir del municipi, ara sí. Però fa no res era només comarcal, i com ell viu a una altra comarca no podia vindre els assajos. De Falset aquí no podia baixar, no? Llavors, bueno, ho han fet així, me penso com en sortirem. Ara últimament, pobre, també ha estat hospitalitzat i tampoc no... Sí, bueno, ha sigut esta setmana un pim-pam, no? Però bueno, ho tenim ja molt avançat, i qualsevol cosa aquesta setmana no li podem parlar, però la setmana que ve ell ha dit que sí, intentarem reactivar-ho una altra vegada. Parlem de normes, que les normes afecten tant a l'espectador com als actors, com als tècnics. Anem explicant poc a poc, perquè és molt complicat, i anem separant perquè la gent se'n doni compte també de l'esforç que s'ha hagut de fer i què s'haurà de fer. No només el que s'ha fet, sinó què s'haurà de fer a cada representació. Quines mesures s'han de prendre per al públic? Bé, el públic, mitjançant la reserva que ha de fer, el telèfon que després direm, ha de vindre amb mascareta. S'apuntaran per grups i llavors se'ls repartirà el seient per grups. 3, 4, 6, si són més de 6 haurem de fer dos grups, i el tema de sala així està controlat. Així ho hem vingut fent ara les representacions que han hagut tant de xarxa com que ha fet l'Ajuntament. Nosaltres continuarem amb el mateix, el patrimoni butaques ja el tenim delimitat, totes les butaques que no s'assoragen estaran ja tatxades, per tant no es posaran, diguéssim, a la venda o de cara al públic, i llavors a partir d'aquí la gent entrarà mitja hora antes, si la representació a les 5, a les 4 i mitja haurà d'anar entrant la gent perquè tinguem temps de posar-los cada un al seu seient, i penso que a partir d'aquí ja, clar, a l'entrar i al sortir estaran els gels, estaran tots els desinfectants, entraran com si suposa que vindran escalonament per una porta, però després podem sortir per les dues. Tenim sortir d'emergència i per la porta principal. Hi haurà una circulació de gent perquè no es creuen i evitar que pot passar que si ho entren i surten que es puguin col·lapsar. D'aquesta manera s'evita, i llavors, bueno, butaca ocupada, butaca lliure, els que són convivència o són nucli poden estar junts, un aquí i l'altra fila, bueno, complicadíssim, que de fet aquí la gent que haurà d'anar preparant les reserves haurà de fer un plano i anar... Bueno, la persona que trucarà ha de posar-se ell el seu nom, el DNI i el telèfon. Molt bé, aquesta és l'altra, perquè ha d'haver un control de l'aforament per si hi hagués la mala pata que passés alt. El nom, el DNI i el telèfon. Contacte. I els que apuntarà, 2, 3, 4, i aquella persona serà la responsable, no? Molt bé. Un altre grup és el mateix, i després nosaltres ja els anem col·locant pels diferents grups que tinguéssim al pati de butaques. De fet, en guany també els acomodadors també tenen feineta, vos queden aquí, com li diuen, o sigui, que el que diem és que la gent se n'ha de fer càrrec que no és, digues, però la cultura és segura, és segura perquè es fa una feina ben feta, treballant, estudiant, marcant les mesures, i això és el que dona seguretat a la cultura, perquè si diguéssim va, tipo botellón, i estaríem tots tancats a casa altra vegada. Això és difícil, és més difícil això que ensenyar la passió. Molt bé. Enguany ens trobem, Juanjo, que una part important del públic era el que venia de la Comunitat Valenciana, i enguany, a fetge d'avui, i han dit que tota Setmana Santa no es podrà fer, esperem, a veure el dia 9 d'abril que hi haurà noves normatives, a veure si deixen que la gent del Maestrat pugui anar a veure la Passió d'Ulldecona. Però en principi s'està plantejant la Passió d'Ulldecona només en la gent de Catalunya. Com teniu organitzat la venda de les entrades? Com ho teniu previst? Bé, tu has dit molt bé, d'aquí de Castelló i del Maestrat, que sempre mos venia molta gent, enguany no podrà ser. De moment. De moment, de moment. Si mos obrin, ja t'ho dic ara, que si mos obrin que es pugui moure la gent, aviseu en seguida que des d'aquí, des del Canal 53, farem la crida a la gent d'aquí del Maestrat, avisant que sí que es pot anar
i que es pot, bueno, estem pendents i estarem pendents que si s'obri mos aviseu i en seguida farem la... És el que hem fet, i de moment doncs, hem fet dos representacions en versió reduïda, com hem dit abans, i en català. La versió en castellà no mos hi hem posat perquè primer, com estàvem tancats perimetralment i encara ho estem, si després tenim la sort de que això, doncs bueno, així ho farem, però en un principi a nivell d'aquí. A la gent del... serà... La venda de les entrades. La venda de les entrades serà una cosa nova que han fet enguany, és la venda a la inversa. Aquí a Catalunya sembla ser que alguns espectacles s'han fet. Aquí a inversa sí. No està massa fet, però bueno, quan ens van plantejar el patronat de fer la passió en la versió reduïda, tal, també ens van plantejar molt seriament quina entrada venem. Claro. Quina entrada venem, com ho fem, què fem pagar. Clar, al final va sortir aquesta idea i vam dir, home, doncs fem l'entrada a la inversa, a veure. És novetat, o sigui, l'entrada inversa consisteix, com hem dit abans, la persona que s'apuntarà i tal, entrarà, se l'asseurà al lloc que li toca i no pagarà entrada. Veurà l'espectacle i una vegada acabat l'espectacle, valorarà, el públic valorarà el que ha vist, si mereix un pagament d'una entrada, el que ell cregui convenient. I així es posaran dos bustis al final, cadascú sortirà i dirà, pues, bueno, la passió m'ha agradat, pues, jo faig aquesta aportació. No m'ha agradat, pues, bueno, no faig aportació. Sí, sí, i ja està, així de clar. Ens hem arriesgat una mica. Estic convençut que tothom farà aportació. Però bueno, era la solució que vam traure per a fer tirar la passió endavant. Per l'altra banda, també, suposant de que hi hagués un conato de contaminació i mos suspenguessin la passió, no mos caldria tornar els diners. Quan és veritat. És, perquè clar, quan ho vam plantejar, ara pareix que la cosa ha anat millor. Sí, perquè l'any passat vos vau trobar en aquest problema, vatros i la majoria de passions, en què ja s'havien cobrat reserves i es van tindre que tornar els diners. Si ara fos el millor, este plantejament no ho faríem, però quan vam decidir fer-ho així, ho veiem tot molt dubtós. I nosaltres vam dir, pues, la sortida és esta, i bueno, i serà una experiència nova també que tindrem en guanyar la passió d'Ulldecona. Anem a parlar, una vegada ja tenim clar la gent com ha de vindre, que ha de vindre en temps, com es col·locarà, el públic, la venda de les entrades, aquesta novetat que ens apuntaves, i anem a parlar, ara entrem en la part dels tècnics i actors, que també tenen que complir moltes normes, sí. Massa, i molt complicades. Arrenquem amb els tècnics, el que és vestuari, maquillatge, llum, so i tramolles. La part que no es veu, que la gent normalment pues, veu l'espectacle, però tot el que hi ha detrás és el que no veu, però aquesta gent enguany tindran també unes normes draconianes. Pues sí. Com hauran de treballar els tècnics de la passió d'Ulldecona? A part que una de les coses fonamentals era reduir gent, ja estan reduïdes, ja també o sigui, utilitzaria damunt de l'escenari també la menys possible, però aquesta gent haurà d'anar sempre amb mascareta, tant tramoies com l'apuntador, la regidoria, tota la gent és amb mascareta durant tot l'espectacle. El maquillatge l'hem suprimit, llevat els dos o tres actors principals, que sí que hauran de... O també la part de vestuari, també alguns dels personatges que surt, que el vestit és complicat de posar, també l'haurà. Però tot el que més, i sempre amb mascareta. O sigui, l'actor també, quan estarà dins entre bastidors, anirà amb la mascareta posada i al moment de sortir a l'escenari se la traurà per a dir el paper i quan acabarà se la tornarà a posar quan hagi de sortir a l'escenari. Tot això, dit així, pareix fàcil, però clar, una vegada estàs a l'espectacle, han vist ara els ensaios, els problemes que hi havia, escolta, és complicat, i els que tenen temor arriesgat, perquè... de temor tots ne tenim, però bueno, si complim la normativa i més ara en la mica de pareix que la cosa s'ha neutralitzat i està més tranquil·la, doncs nosaltres també estem més tranquils, però en un principi no les teníem totes, o sigui que... però tot això se farà seguint aquí aquestes mesures del Procicat, que molts han mirat el fil per randa moltes vegades i llavors doncs, hem decidit arribar a aquesta conclusió. Mascareta, tots els tramoies i el personal de dins, vestidors el menys possible, maquillatge pràcticament nul, i els actors mentre estaran a l'escenari, o sigui, dins, entre bastidors i mascareta, i al sortir a l'escenari sense.
No, és el que t'anava a preguntar, els actors, perquè a veure com actuaran, perquè haurà que entraran per un puesto, sortiran... Com la coreografia de la part actoral, que normalment, pues, saps que les passions pues, entraven, mos agarraven, sí, saludaven... Sí, sí, sí. Bueno, ara tot això canvia tot. Com heu preparat els assajos, o ara esteu assajant, i com esteu ajustant la feina dels actors? Ja mos has dit que estan tots en mascareta, excepte el moment d'actuar. Allí tenim també dos portes, una per entrar i l'altra per sortir. En aquest cas farem el cicle, no?, de que la gent entre per una part, se situa i sortir per l'altra. Així tampoc els que entren al quadre siguen no es topetaran els que surten, i així ho farem. La mascareta ara actuant ens hem trobat en que és un problemilla, no? S'ha de posar la butxaca, l'hem de posar aquí, al moment de sortir hem de pensar, a més del paper que has de sortir, això, ai, la mascareta. Bé, tot això ara ho estem trafegant damunt de l'escenari. Aquests altres problemes no els obviàvem, estàvem pendents del paper, pendents de sortir, pendents d'entrar, però ara tot això pues és un problema més que té l'actor. O sigui, és una lluita que tenim de cara a salvar l'espectacle. No pots agafar, m'he tret la mascareta de això aquí. No, la de portar l'actor damunt. A un postulatre. A una faixa, a la màniga penjada. Bueno, estem estudiant a veure com ho farem, no? Perquè és una mica difícil i complicadet, això. Perquè no és un assaig normal d'una representació. No, ojalà. Les normes, entrades, sortides, en quin cruzo la mascareta, la no mascareta... Bueno. Tot això, de fet, serà el primer espectacle que farem al teatre d'Ulldecona, de gent d'allí, i que hi ha molta mobilitat, perquè els espectacles s'han fet, tant xarxa com els que ha fet l'Ajuntament, són 3 o 4 actors, venen, actuen, se'ls posa els focos, això, la gent entra en les mesures que hem dit abans i després s'ha acabat, però nosaltres no. Nosaltres tenim 2 mesos de feina, d'assaig, de programar llums, de decorats, o sigui, és multiplicar el tema, no?, i ocupar tot l'espai escènic de dins, de camerinos, de fora i el pati de butaques. Per això és una lluita que, bueno, alguns me diuen, vols dir que ho han fet bé això de tirar la passió endavant, perquè aquests problemes que cada dia mos surten i que veiem, però bueno, algú també ha dit, oi, doncs heu sigut molt valents, doncs bueno, doncs pot ser, sí, però bueno, nosaltres intentem cada dia solventar tots els problemes que puguen sortir derivats del Covid i també de mobilitat entre nosaltres i l'escenari. De fet, a nivell de Catalunya, Ulldecona representa, Olesa representa, Esparreguera representa, Llinars del Vallès representa, que són de les que actuen al teatre, qui no representa és Cervera, i els altres que fan en espais reduïts, com ara Vilassar, com ara Vilasacra, que fan a esglésies, fan una cosa reduïda. Els de l'exterior, no. Els que fan a l'exterior, Vilalba, dels altres, aquests no representen. Però, de fet, de les 4 històriques, 3 representen. Que és Ulldecona, Esparreguera i Olesa, sí que representen en les complicacions que estàs explicant, que això, doncs, bueno, suposo que en acaba la temporada, quan se faran balanços, la gent traurà llavors els nervis que s'han passat, els mals de cap, més d'una discussió, perquè això també porta més d'una discussió, sí, perquè... que un diu això d'així, l'altre no, que és això, i, bueno... És que la normativa del Procicat... Canvia cada 2 per 3, clar, l'altre dia diu, oh, és que això ha canviat i tal i qual, però és que s'ha tornat a quedar igual. S'ha quedat igual, sí. Que sí. No ha passat, jo dic, ja hi tornem a ser. Que... Un dia per l'altre, sí, una altra vegada, sí, sí, canvis, sí, enormes, per això et dic que hem intentat des del principi que, les mesures que han pres i els dies d'actuació i tot això, que mos volguessin fins al final, passa el que passa, i ja està. És el que... Un cop ja sabem lo complicat que ha estat preparar la temporada i totes les dificultats que hi comportaran les representacions, anem ara a centrar-nos en les actuacions. La primera, i que no és la passió, és la que demà, divendres sant, hi haurà a l'església de Sant Lluc d'Ulldecona. Què tindrem demà i a quina hora a l'església de Sant Lluc, i també en quines condicions, perquè és que sí. Ja no és dir a tal hora farem, i com i de quina manera. Bueno, farem lo davallament de la creu del segle XVI, això ho fem en lo català antic, que es van trobar uns manuscrits també a la parròquia i també al bisbat de Tortosa, i d'aquí van poder traure de que pues, fa més de 500 anys a Ulldecona ja representaven no passió, però sí actes religiosos.
dels versos, que em sembla que són 240 i pico que hi ha de versos, han tret el del davallament de la creu, i això és el que representarem a l'Església, que l'any 2019, que va ser l'últim any de les actuacions, ja ho vam fer-ho, també ho vam representar al bisbat de Tortosa, a la catedral concretament, i això és el que enguany hem intentat també posar en funcionament, i ha sigut així. Mesures, aquí com som 7 actors, el distanciament és l'adequat, la Iglesia és molt gran, dalt del presbiteri, en els focos que posem lo justet, també cal dir que hi ha música en directe, és l'Ignasi que mos va fer la música expressament per al davallament, i la Mari Pau, que és la soprano, que és la que mos cantarà. Per tant, aquí ho tenim, entre cometes, més fàcil, però i és una altra activitat més que donem al poble de cara a que la passió està viva, el que hem tret i el que ha costat per a posar això en marxa, doncs ho mantenim, i este és el nostre goig, de que al final de tot la gent digui, doncs bueno, heu fet un esforç i ha valgut la pena, perquè això, doncs, que no es perga, que ja m'ho ha dit també molta gent, a veure, sobretot que no es perga la passió o el davallament, no. I nosaltres, per la part nostra, intentarem que això tira endavant i que sigui així. També la gent que vindrà demà a l'Església a veure l'acte del davallament, també hi hauran, com ara, m'imagino que es continuarà mantenint la distància, com ara està l'Església, sí. Que cada banc, com ja està distribuït, suposo... Allí està marcat. L'Església ja fa temps que té marcats els bancs, dues persones a cada banc. Llavors, també hi ha el gel este a l'entrar, que s'ha de fregar la gent i tot això, i, bueno, i cada un allí... Tant aforament limitat. Sí, sí, però... És bastant gran, jo veig que hi cap molta gent, perquè estos dies que he anat jo i això, veig que la gent, encara que s'òmpliga, està separat. En un cop de vista veus gent, però està separat. Hi ha les distàncies adequades. Els mitjans auditius farem servir els de l'Església mateix, com vam fer l'altra vegada, i esperem que, bueno, pues que la gent, pues, guarde la compostura, i que a veure, hi ha una cosa que l'any 2019 se va fer professor del Calvari. Llavors, claro, mentre se feia la professor del Calvari vam tenir temps de provar-ho i arreglar-ho tot. Enguany això no es farà. No hi ha professor del Calvari, però sí se fa el Viacrucis dins de l'Església. Llavors, ho tindrem mig muntat, espero, perquè això estem encara ara programant-ho, i s'acabarà lo del Via Crucis dins de l'Església, i segons l'hora que s'acaba, pues, no ho sabem exactament, però jo calculo que sempre això ho podrem fer sobre les 12, que la gent surti, que nosaltres acabem de muntar-ho tot, i a les 12 fer el davallament de la creu. Molt bé. Que és un acte que recordem que poc més de mitja horeta... Sí, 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 sí. Que també la gent que tingui clar que no és una actuació d'hora i mitja, és poc més de mitja horeta, un acte molt emotiu, molt, molt, molt bonic. I és ameno perquè, dic, la música i el cant és en viu, en directe. Tenim això demà a l'Església de Sant Lluc d'Ulldecona, l'acte del davallament. Esperem que també s'ompli, que com cada vegada que s'ha fet s'omplir la Iglesia, s'ompli el que vos permeten. Sí, sí. I ara anem a parlar de les representacions. Enguany s'han reduït la quantitat d'actuacions. Quins dies tindrem les representacions? Bé, doncs concretament seran el dia 11 d'abril i el 18, que són els dos diumenges després de Setmana Santa. A les 5 de la tarda, puntualment, començarem. Sempre també dient que a la gent que vingui mitja hora abans pel tema d'aposentar-los cada dia al seu lloc i tal i qual. En principi, aquests dos diumenges, això és el que han programat i això és el que tirarem endavant. Esperem que sí que es pugui fer, que la cosa vagi bé i que no hi haguin mesures que ens ho impedisquen a últim moment, no? Esperem, això és el que nosaltres tenim pensat fer. No, i també hem de recordar a la gent que l'aforament del teatre és prou important, sí. Perquè en definitiva el que és la platea i l'amfiteatre, que la gent pot anar tranquil·la perquè hi ha distància de sobres, el patronat de la Passió d'Ulldecona s'ha encarregat de que la cosa estigui ben controlada, i remarquem, la cultura és segura perquè la gent de la cultura pren totes les mesures que fa falta prendre.
Bueno, dia 11 i 18, diumenge a les 5 de la tarda. Durada, has dit que era? Sobre uns 35, 35 minuts. Hora 35. Sí, sí, exacte, hora 35. Una hora i mitja, més o menys, que és la durada d'una obra de teatre, sense entreacte o en entreacte? No, sense entreacte, per evitar que la gent surti, sí, que tampoc no hi ha, no poden sortir. Però, bueno, les sorties al lavabo per emergències poden estar igual. Però evitar la mobilitat dins del mateix teatre. I recordem, el públic, en mascareta, tota la... En mascareta, tota la representació. Seguim, Juanjo, ja per anar acabant. Los espectadors, anem a fer un recordatori de tot, perquè, clar, aquí hem soltat, hem soltat. Anem a sintetitzar i a fer un recordatori. El públic, l'espectador que vulgui vindre, té que trucar... Bé, té que trucar al 638... 496009. Este és el telèfon de contacte que el públic ha de trucar per fer les seves reserves. És importantíssim. Si algú no ho veu o no ho recorda, al retén de l'Ajuntament també hem deixat la mateixa nota en l'hora de començar, el telèfon i la persona que s'ha de dirigir en aquest cas. En aquest cas també des de publicitat de la Passió Ulldecona al Facebook també està el cartell i està el contacte i està tot. El cartell que hem aprofitat del de l'any passat. Ho hem fet pràcticament tot. I hem canviat les fetges. Pràcticament ho hem fet tot perquè, vaja, la inversió estava feta i pagada, però almenys aprofitem-ho. Per suposat, llavors esperem que la gent vagi trucant, se vagin apuntant, i nosaltres, si ve la gent i els agrada l'espectacle, ens sentirem molt satisfets, i el que no li agrada, també. Nosaltres ho hem fet amb tota la bona voluntat. Tota la bona voluntat, sí, que la gent... que truque, el telèfon que ha dit Juanjo, també està el retén de l'Ajuntament, també està el Facebook de la Passió d'Ulldecona, i reserven nom de la persona en el número de telèfon i quantes entrades vol. Nom i DNI de la persona que truca i les reserves que vol. Ne vull dos o en vull quatre. Els noms de les que apunten, o sigui, un contacte sol, no? I ja està. I llavors, doncs, farem els blocs, després farem el repartiment al pati de butaques i així estarà. Pràcticament, Juanjo, això ho tenim, esteu ja a tiro, perquè si avui és dijous dia 1 i esteneu d'aquí 10 dies, vos queda passar demà divendres sant, dissabte, diumenge, dilluns, Pasqua, a mitja festa, però llavors ja estem, que esteu ja a la recta final, l'última setmana, perquè estreneu ja el diumenge després de Setmana Santa, i llavors aquí us heu de trobar en què tota la part tècnica té que estar muntada, té que estar arreglada, i els ajustos finals. Com estan els nervis? Bueno, doncs una miqueta, perquè, claro, estan a flor de piel, però, bueno, de moment, tant la part tècnica, que va a hores que nosaltres no anem per baixar i provar decorats i llums i tot això, com nosaltres que hem d'ensenyar primer dos, després quatre, fem mitja part una nit, l'altra mitja part l'altra nit, i ja lligar-ho tot de cara a l'ensaig final. Jo penso que si tota la gent està ara complit, encara que ha sigut, ja dic, complicat, com hem dit antes, la via telemàtica i tot això, però ara la recta final aquí sí que ens hem de trobar. Aquí sí que també mirarem que la gent, si fem la Passió començar fins a la mitja part, quadre per quadre, la gent que actua al quart quadre no cal que vingui a les 8 o a les 6 a ensaiar. Hem fet ensaios a la carta, molt bé, mai millor dit. Llavors no haurà d'estar allí tots els quatre quadres que li van davant d'ell, no. Si s'enyixen a uns horaris, nosaltres ho hem fet... Aquesta és l'altra, heu hagut d'agarrar, mirar la durada de cada quadre i ficar uns horaris d'ensaig per anar lligant-ho. Per anar lligant-ho, o sigui, ara hem ensaiat quadre per quadre, personatge per personatge, perquè si hi ha més dificultat els que tenen un paper llarg, tot això. Ara s'ha d'anar lligant i ara s'ha d'anar concretant. Com s'ha de fer per anar a trobar-nos tots allà en un munt? Doncs bé, fem-ho així. Fem mitja part, molt bé. Doncs a tal hora, a les 6 o a les 7, començarà el primer quadre. A tal hora, el segon, tercer, quart, i bé, que no vinguin al moment just, això ja s'ho recomanem. Però vinc a dir que no s'hauran de trobar tots allà en un munt i llavors el batiburrillo. Imagino que ara quan fareu els assajos generals, que ja ho teniu que ajustar tot,
allí tornen a vindre l'última tongada de nervis perquè ajusta les actuacions en els canvis d'escena. Allí es trobaran actors que entren i surten i tècnics que entren i surten. Aquesta és la cosa que encara no han posat damunt de l'escenari, però estem en la idea ja posada aquí i en el que pugui passar. Som gent també, dins del patronat i de fora, que estarem pel voltant per evitar aglomeracions, no? I de cada un dir, escolta, doncs espera't un momentet, que ara acaba això i entres tu. En fi, la intenció és de posar-ho en marxa el millor possible per evitar molt de barullo de gent. La idea és aquesta, la intenció també, i les ganes de fer-ho també. I també m'imagino, Juanjo, que us heu vist obligats a reduir part d'escenografia. Molta. Molta. Decoració i la part de tramoia dins de l'escenari, això de moure muntanyes i palmeres i oliveres i tot això, doncs també ho hem reduït. Ho hem reduït per evitar molta gent també de tramoies, tampoc no seran menys tramoies perquè es puguin manejar i menys fato per entrar i sortir. Les fermes que primer sortien, doncs ara hem intentat aprofitar al màxim el que baixem a l'escenari, pot ser la més complicada o la més gran, sigui el Domènec Gerrams, que baixem el baluart aquell i això. Però bé, també omplim escenari, perquè l'escenari molta gent diran ui, el Domènec Gerrams està més reduït, però clar, no podem posar una aglomeració de gent allí, no? En l'escena estaran els apòstols, doncs també, però els mirem de posar en un... No, l'escena que fèiem abans de Da Vinci, este quadro famós, no? Que estan tots en un grupet, no? Doncs en un semicercle que estiguen els apòstols assentats i tal. En fi, hem intentat organitzar-ho per a tirar-ho endavant i que surti el millor possible, dins de les mesures... La quantitat de mesures. La quantitat de mesures que hi ha, doncs la veritat ha sigut complicat. Però bueno, esperem... Sí, esperem que la cosa surti bé i bueno, doncs en definitiva ja per acabar, Juanjo, el demà divendres, sobre les 12 més o menys del matí, l'acte del davallament a l'Eglésia de Sant Lluc, diumenge dia 11 i diumenge dia 18 a les 5 de la tarda, aquesta passió reduïda, ajustada a la normativa d'una hora i mitja de duració aproximadament. La gent que truque o que busca la informació al telèfon, que també ho tindran per les xarxes socials i el retén, i a gaudir de la cultura i a gaudir de la passió d'Ulldecona, que enguany una passió de resistència i esperant que l'any que ve ja es pugui tornar a la normalitat que falta fa. Esperem, perquè les ganes hi estan i la normativa és la que és i nosaltres no podem fer més, o sigui que moltes ganes per a l'any que ve. Juanjo Sanz, president del Patronat de la Passió Ulldecona, moltes gràcies per atendre la nostra gent del Canal 56, que vagi molt bé esta temporada de resistència i que l'any que ve ja poguéssim tornar a parlar ja d'una passió en normalitat. Te recordo que si obrin el confinament ja d'autonomies, de cara a l'11 i 18, que avises, baixaries o per videotrucada, faríem l'explicació de com recordaríem a la gent de les terres d'aquí que han de fer per a vindre la passió d'Ulldecona. I tots els que tenim a Catalunya, Terres de l'Ebre, estos ja saben el que han de fer, és anar a veure la passió d'Ulldecona, han d'anar a veure aquesta passió, han de donar suport més que mai a les passions. Recordem que la de Vilalba no es farà, la de la Cava l'han passat a juny, i Ulldecona, com dèiem abans, una de les quatre històriques de Catalunya, de les més importants i la referent aquí als nostres territoris, hem d'anar a donar suport, hem d'anar a veure la passió d'Ulldecona i segurament que sortiran ben contents del que veuran al Teatre Orfeó Montsià. La cultura segura i passió més que mai. Moltes gràcies per la seva atenció i seguim en la programació habitual del Canal 56.